està liderat per infermeres, és un projecte de coneixement infermer, però sempre que doni resposta a altres professionals, evidentment, que pot ser útil també segons el motiu que tenen. El que volem és millorar la qualitat de l'atenció que els estem donant a ells i a les seves famílies, i això ho aconseguim gràcies també que hem treballat doncs, plans de cures des del naixement, el pla del nounat, fins a edats molt més avançades. A més, també hem treballat plans de cures que estan dedicats doncs, a la promoció de la salut, a la prevenció de la malaltia, al seguiment de totes aquelles patologies cròniques, a l'atenció en situacions de final de vida. Doncs, les infermeres clíniques territorials ens encarreguem doncs, de prioritzar aquests motius de consulta pels quals farem aquests plans de cures estandarditzats, que recordem que sempre podem individualitzar en funció de la persona que tenim. Ens dediquem a harmonitzar una setmana al mes, ens reunim totes per poder consensuar el que realment han d'incloure tots aquests plans. Fem sessions clíniques a les referents. Els referents són professionals importantíssimes perquè aquest projecte tiri endavant. Participem també en grups de treball que hi ha a dins de l'ICS i també fora de l'ICS. I en aquest moment som 27 infermeres clíniques territorials, 17 de l'ICS i 10 d'altres entitats proveïdores. Llavors, la meva tasca com a referent és fer les formacions que ens fan les infermeres clíniques territorials i jo transmeto tota aquesta informació al meu equip, ja sigui fent sessions grupals, sessions clíniques o com a reforç individualment als meus companys, resolc dubtes i també vaig formant els nous infermers que es van venint al nou equip. A més, aquesta tasca el que faig és recollir noves propostes, requeriments i també si sorgeixen dubtes o el que vagi sortint sobre la nostra tasca diària del dia a dia. Tota aquesta informació li transmeto a la infermera clínica territorial, que en el meu cas és la Marta Cerdà, i llavors l'objectiu seria per anar evolucionant en el projecte de l'ARES i en la millora de les cures d'infermeria.